I precisament l'Ajuntament de Reus fa poca estona que ha acabat una compareixença telemàtica en la qual ha fet balanç d'aquesta primera setmana de confinament. Entre d'altres qüestions, han destacat que s'han aixecat 147 actes a persones i establiments durant la passada jornada. A més, han explicat noves mesures, com per exemple els enterraments sense familiars o tancament d'hotels i càmpings. Pel que fa a les beques menjadors, el regidor de Salut, Òscar Subirats, ha explicat que han rebut més de 1.600 targetes Moneder i ara l'Ajuntament treballa en la seva distribució. En àmbit sanitari, el govern local ha explicat que a l'Hospital Sant Joan hi ha 6 persones ingressades per coronavirus, de les quals 4 es troben a planta. El Cementiri General de Reus, ara obert, només obrirà per la celebració de cerimònies d'enterrament. En el cas de difunts afectats per Covid-19, no es podrà celebrar cerimònies ni acompanyar-los al cementiri. Malauradament, és un tema trist. L'hospital, en aquest sentit, que és el que ha de ser el gran receptor, ja té preparats tots els plans de contingència per poder atendre un nombre molt, molt, molt elevat de persones en el cas de que es vegin obligats a ser ingressats.